Kill Bill! Matar a Bill! Así no está ni la humetat. Bona nit, Hipòlit. Colló, que susto. Ale, el Marc a fer la mà. Però, Maria Rosa, de què vas vestida, filla meua? Te'n vas de faràndula? A la fira de Gandia. A la fira? A quin santo? El de la figa. A la fira no vagis, en diners, que vas molt de titano i te'n tornaràs sense res. No, el que no són pessetes són punyetes. Macentec? Clar, dolçor de safor. Ausaes, tira-li. Com que digue'm, que us estiguem del cap. Oh, aguanta ir, Cristo. Pasqualo, abaixa, que estàs i Maria Rosa, va! Deixa'm, que estic fent de ventre, ara en després. Quin asco, tu, per l'amor de Déu. Estàs posant-me negre. Sempre estàs igual, puja i baixa, toca la marraixa. Eres més inútil que l'aeroport de Castelló, reventat. Era guarreria, però descalça la cavalleria. Que digue'm, que desitjava, dolçor, pinques posar-li un cas de transcendència molt grossa. Senyor, i quanta maldat! El meu marit, no sé com explicar això, té el pardal del calibre d'un didal. Del calibre d'un didal? Com el meu dit? Sí, això quina matxera és? Mira, no patiu, que la figa és pel piu. Ma que eres cachondo, cabró. Jo, més feliç, que un pato a la marjal. Segur que ell en un minut ja s'ha escorregut. Però jo, que sàpigues que tinc el penjoll que m'arriba al genoll. Tinc la figa tranquil·la. On va la corda, va el poal. Tinc la figa com un cabàs. Che, a base de bé tot. Ah, sí té, cuidao que està calent. Això és gratis? Si pagues, sí. Toma ja, quina peripècia. Pasqualo, vine pa sí, que em vaig a deixar-te coent. Ara vaig! Ja estic així, això és bonico. Senyoreta, què vol de beure? Perdó, què està dient vostè? Que si vols una casalla, colló. Clar, però no em poses terri. Jo sóc de tenis. Però què cony... Clar que sí. Posa una casalla de tenis, beguda per a esportistes. Casalla tu? Chico, porta-li una tenis a la filla. Recollons. Vago. Clar, perquè tu, en 4 casalles que et vas xacar en festes de l'alqueria, així no vas acabar, pen terra, i això que estava ple de gènere, una caterva. Si tornes a parlar d'això et pegue una bocina que et deixa les genives sunflades. Te'n vas anar a poar i ja no vas tornar, i això que aquesta nit jo volia mullar. Però gènere, buah, com si no estiguérem del cap, tu ja m'entens. Tira pa allà! Ho sent molt. Bueno, de què estava contant-me? Oh, sí, la figa, no? Sí. Eixa figa com s'han contrasituat? Des del cul hasta la panxa. Des del cul hasta la panxa? I de perfil? Una llanxa. Una llanxa? Com la d'un acorazat. I de pèl? Perquè això... Si no està ben esporgat... Un brofegal. Un brofegal? Com que un brofegal? Entre cama i cama tinc un bon canyaveral. A pelet, s'arriba al foraet. Tinc més pèl en la bacora que Sevilla en la marjal. Vas a donar-li un consell que no hi ha qui me'l refute. Tira l'amor al bordell de líquido al matute. Vale.
Entonces, el seu marit Andrés triomfa i viu com un marquès. La seva dona Maria Rosa porta la figa a tota la botiga com si no portara res. A Madre de mía tú.